Fonètica i fonologia. El fonema R. Ra. Repetim. Re. Repetiu. Ri. A veure vosaltres. Ro. Vosaltres. Ru. A veure. Molt bé. Ara repetim les paraules. Raïm. Ramonets. Rata penada. Ratlla. Ratolí. Rei. Reis d'Orient. Rem. Remolí. Errada. Ren. Riu. Riure. Roca. Roc. Roig. Rosa. Arròs. Roma. Barraca. Samarreta. Carro. Torre. Arribar. Ferrer. Ara treballem la R suau. Da. Vosaltres? De. Vosaltres? Di. A veure. Molt bé. Do. Du. Molt bé tots. Ara repetim les paraules amb la R suau. Tambor. Bateria. Tauró. Termòmetre. Catarata. Dinosaure. Tisores. Tortuga. Perol. Pare.
pescar, pera, pardal, piragua, pirámide, lámpara, piraña, porc, punxar, puré, paper, serp. Ara juguem amb R forta o amb R suau.